Bé, doncs bona nit. Gràcies per venir a aquest darrer acte de la Festa per la Unitat Popular d'enguany. Avui tanquem aquests actes que han durat una setmana i ho fem amb una xerrada sobre el cas repressiu 27 i més. No us explicaré el cas perquè hi ha dos companys que han vingut a explicar-vos-el bé de primera mà, però el tema del 27 i més arrenca a la primera del 2013, quan hi ha una campanya de protestes per les retallades a la universitat, per revertir l'increment de les taxes universitàries que estan fent cada cop més inaccessible l'educació pública, i en el marc d'aquesta campanya es va produir una tancada al rectorat. Pràcticament 200 persones van tancar i això va passar fa pràcticament 3 anys, més de 3 anys, perdoneu, i al cap d'un temps això ha acabat amb una campanya repressiva on moltes de les persones que van estar tancades, 27 concretament, estan acusades de desordres públics, de danys, de violació de domicili administratiu. Violació de domicili administratiu, i aquestes acusacions es concreten en demandes de bastants anys de presó per alumnes, un professor i un membre del PAS. Evidentment aquesta campanya repressiva nosaltres la valorem com un pas més per criminalitzar la protesta social, i no només legítima i justa, sinó necessària per tal de mantenir la universitat pública, perquè, com ens expliquen els companys, els darrers anys hi ha hagut un increment de taxes molt gran que ha fet que tinguem una de les universitats més cares de la Unió Europea, que cada cop més gent abandoni la universitat i que pràcticament a la universitat pública només li queda el nom. Des de la CUP i Procés Constituent pensem que cal portar-ho a la institució. Aquest dilluns ho portarem al ple amb una moció que demana suport a les encausades i l'absolució de totes elles, i a més d'aquesta moció pensàvem que era interessant difondre el cas, i per això hem fet aquesta xerrada que clourà la FUP d'enguany, i perquè ens expliquin el cas i tot el que s'està fent. La campanya antirepressiva hem dut 2 persones, la Laura Gené, que és antiga membre de l'Assemblea de Ciències Polítiques i, entre altres coses, ara és membre de Cal Temerari, i el Nauel, que és membre de la CUP La Floresta Sant Cugat, i és una de les persones també encausades per aquesta qüestió del 27 i més. Jo ho deixo aquí i us deixo amb les companyes que us explicaran detalladament. Bé, bon vespre. Primer de tot agrair a la CUP Procés Constituent de Sant Cugat el suport i haver presentat la moció i tot el treball que això ha anat comportant aquestes darreres setmanes, de fet una mica des de finals d'estiu. Per explicar una mica d'on ve el cas de 27 i més, cal anar bastant enrere i fins a arribar a les protestes contra el Pla de Bolonya, sobretot les grans ocupacions que es van fer cap al 2008. Quan acaben les protestes de la vaga indefinida contra el Pla de Bolonya, ja hi era la llei universitària, però hi ha algunes universitats de l'estat espanyol i també dels països catalans que comencen a promoure el que són els consells d'estudiants. Això es fa per frenar tot el que és la mobilització que hi ha dins les assemblees que tiren endavant les assemblees d'estudiants. Quina és la diferència entre els consells d'estudiants i les assemblees? Les assemblees d'estudiants són espais oberts, horitzontals, en què, evidentment, com a assemblea es busca el consens entre totes, en les que totes les estudiants d'una mateixa facultat tenen veu i vot, i en canvi un consell d'estudiants només hi tenen vot els estudiants que són representants a les institucions, és a dir, juntes de facultat, delegats, claustre, consell de govern, comissions de consell de govern, comissions de claustre, etc. Això què fa? Doncs elititza el que és la representació estudiantil. És a dir, aquella persona que està estudiant a la universitat, que a més d'estudiar treballa o que té càrregues familiars o amb dues coses, té molt poques possibilitats d'arribar a poder prendre decisions com a estudiant dins el que és la institució, perquè no té temps a dedicar en aquest àmbit, perquè evidentment no hi ha ni beques, ni es donen crèdits, ni es treu càrrega lectiva pel fet de ser representant estudiantil. Això també fa que l'anonimat que et dona l'assemblea, és a dir, que les decisions es prenen col·lectivament, al prendre's de manera ja no col·lectiva sinó col·legiada, se sap perfectament qui
opina què i qui vota què, i per tant és molt més fàcil a l'hora d'assenyalar i buscar a qui reprimir i a qui frenar o a qui treure representació en cas de que hi hagi un cert activisme. Això a les universitats de l'àrea de Barcelona, per dir-ho així, no es fa, és a dir, es fa d'una manera molt laxa, molt tranquil·la, i les assemblees de facultat continuen sent un agent polític, d'acord? Avanço una mica en el temps i ens trobem al novembre del 2012 a la Universitat de Barcelona, on hi ha eleccions a rector. Venim d'una rectora que era l'Anna Ripoll, molt dura, molt conservadora, molt neoliberal, però que diguem-ne que tota aquesta representació estudiantil que eren les assemblees sí que les respecta, les reprimeix, les persegueix, però no intenta treure-les del mapa com a agents polítics. En aquestes eleccions de rector es presenta una persona, un catedràtic de Medicina, que pretenia fer un projecte continuista a l'Anna Ripoll, però directament se'l dona per perdut. Es presenta també la Marga Boix, que és l'actual rectora de la Universitat Autònoma. Es presenta el Ferran Sancho, que és qui va sortir escollit com a rector, i es presenta el Pere Solà. El Pere Solà, la candidatura del Pere Solà és una candidatura que es fa a través dels sindicats més combatius de l'Autònoma, és a dir, CGT i CAU sobretot, i hi ha moltes persones que participen de les assemblees de facultat que hi donen suport. Per què, entre les que m'incloc, per què decidim donar-li suport a la candidatura de Pere Solà? Doncs perquè Pere Solà, en el seu programa, deixa molt clar que per ell, o que per la seva candidatura, la representació estudiantil recau en les assemblees i no en els consells d'estudiants, es compromet a no promocionar-los, etc. Estem amb les eleccions de rector amb més participació de la història de l'Autònoma, on comptant vots, un vot una persona, guanya Pere Solà per més del 60% dels vots. Però a la universitat hi ha un truc, que és que no és un vot una persona, sinó que hi ha una ponderació de vot, i en el cas de l'Autònoma, que agafa la part més restrictiva de la llei, és que guanyi qui guanyi les eleccions, sempre sortirà escollit rector que hagi guanyat dins del sector dels catedràtics. Ferran Sancho surt escollit rector amb només un 30% dels vots, i ens trobem en una situació en la que dins la comunitat universitària el que es respira és que tenim un rector il·legítim. Un rector il·legítim i que a més té molt poc pes i molt poc poder dins la comunitat universitària. Això es demostra al març del 2013, que és on hi ha el primer claustre, en el que s'aproven un seguit de mocions que són absolutament antagòniques a les propostes que tenia el rector en el seu programa. La moció estrella, per dir-ho així, és que el claustre demana canviar la ponderació del vot de la més restrictiva a la més laxa. Amb aquesta nova ponderació de vot, Ferran Sancho no ha sortit escollit rector. S'aprova també crear una beca especial per l'Autònoma acompanyada d'un pla econòmic en la que automàticament, només pel fet de ser estudiant de l'Autònoma, es retornaria el 66% de les taxes. S'aprova una altra en la que es demana un informe econòmic de la Fundació de l'Autònoma que s'ha de presentar en 15 dies per llei, diguem-ne. Es demana drets de negociació col·lectiva, sobretot del capítol 6, que són un seguit de professors i PAS que no estan contractats directament per la universitat, tot i que hi treballen de manera exclusiva, que han de pagar autònoms. I es demana una franja horària per totes les estudiants perquè ens puguem reunir i puguem deliberar sobre els temes de la universitat. Un debat públic i obert a totes les facultats que anés com pujant de nivell també sobre cap a on va la universitat i quina universitat volem, i una posició pública de la universitat i sobretot del rector en la que s'exigís que Mossos complís amb
amb aquesta normativa en la que els Mossos no poden entrar a la universitat sense el permís del rector, perquè veníem des de les mobilitzacions de 2009, 2010, 2011, en què els Mossos havien entrat a la universitat, havien detingut persones, havien fet càrregues. Això passa al març de 2013 i a abril de 2013, és a dir, un mes després, ens trobem amb que sobretot la moció de transparència econòmica encara no s'ha complert, s'estan saltant la llei, en què comença a haver reunions de les comissions del Consell de Govern, que diguem-ne és el poder executiu de la universitat, que no entra a debat cap de les mocions, i la CAF, conjuntament amb el CPC, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, decidim entrar al rectorat amb l'objectiu de forçar una negociació en la que s'executin totes aquestes mocions, una mica per defensar la posició de la comunitat universitària. Una setmana després, a aquesta tancada s'hi afegeixen les juntes de treballadors tant de PAS, que és el personal d'administració i serveis, i el personal docent de la universitat, i per tant estem davant d'una tancada al rectorat en què és tota la comunitat universitària que està exigint una negociació. Què passa? Aquesta negociació no es du a terme. És a dir, en aquesta negociació només s'aprova el punt 0, que és a dir, nosaltres abans de començar a negociar, abans de dir quines eren les nostres reivindicacions, vam demanar un posicionament del rector conforme la tancada del rectorat havia sigut pacífica, l'entrada al rectorat havia sigut pacífica i que per tant no hi hauria expedients. D'expedients no n'hi ha hagut, diguem-ne, ens han tirat directament al pla penal, al pla judicial. A partir d'aquí se'ns demana que ens anem del rectorat, es planteja que per democràcia interna s'ha de consultar a totes les persones que estaven participant d'aquella ocupació, d'aquella tancada, i que podríem donar una resposta l'endemà al matí. A partir d'aquí es trenquen les negociacions i a partir entrem al rectorat el 17 d'octubre al migdia, això passa el 17 d'abril al migdia, i al vespre ja s'acaba la negociació, i a partir d'aquí el que fan és no reconèixer-nos com a agent polític, que és el que venien fent, no? És a dir, en l'entrada de Ferran Sancho al rectorat, nomena com a vicerrectora d'estudiants a la senyora Sílvia Carrasco, i a partir d'aquí, des d'aquest vicerrectorat, conjuntament amb participació de l'Autònoma, el que es fa és donar beques, donar diners, muntar locals, el que són consells d'estudiants, buscant persones que s'hi dediquin a temps complet, i fent feina, i mica en mica van deixant de reconèixer les assemblees com a agent polític. Torno una mica al principi del que us estava explicant. Un cop trencada la negociació amb la coordinadora d'assemblees de facultat, el que fan és intentar fer tot de reunions amb estudiants dels consells d'estudiants per acabar amb la tancada del rectorat, per trobar una sortida política a la tancada del rectorat, en la que les persones que s'estan organitzant dins del rectorat i que estan tenint unes reivindicacions no hi són benvingudes. I això va passant durant un mes. Durant aquest mes nosaltres ens anem reivindicant com a agent polític, fem manifestacions, fem concentracions, etc. No continua sense donar cap tipus de fruit. És més, es fan reunions amb el pas del rectorat, demanant una mica, posant en situació que sigui el pas del rectorat, qui treballa al rectorat, que demani una intervenció de la Brimo, de la Brigada Mòbil de Mossos d'Esquadra, perquè ens facin fora mitjançant la violència. Tota la comunitat universitària es manté en bloc en què el rectorat ha de negociar amb les assemblees d'estudiants. Tot i així no ho fa, i ens trobem a mitjans de maig en què s'han de començar a tancar nòmines, s'han de començar a retornar els diners de beques,
en contacte amb els sindicats ens diuen que això, amb el pla de contingència, perquè els treballadors del rectorat no estaven treballant al seu lloc, al seu espai de treball normal, sinó que estaven en altres aules amb ordinadors, etc. Aquesta informació no podia sortir als servidors del rectorat, no podien pagar nòmines, no podien donar beques, i en aquesta situació una mica les assemblees d'estudiants, per responsabilitat cap a les treballadores i la resta d'estudiants, decidim abandonar el rectorat. Justament el dia 16, quan estàvem debatent aquesta situació, etc., apareixen uns Mossos de Paisa a la porta del rectorat dient que són de la brigada mòbil i que volen mediar amb nosaltres una sortida pactada. En aquell moment, la tancada del rectorat havia agafat una embranzida a nivell mediàtic bastant gran. Sabíem que Ferran Sancho i Sílvia Carrasco es trobarien amb els portaveus dels grups parlamentaris i vam treure totes les nostres reivindicacions, i la nostra única reivindicació per sortir del rectorat en aquell moment ja era simplement poder assistir a aquesta reunió amb els grups parlamentaris per poder explicar quina era la situació i quines eren les nostres reivindicacions. També se'ns va negar això, i de fet, quan Mossos, o sigui, nosaltres plantegem això, Mossos ho trasllada a rector, a Ferran Sancho, i és el mateix Ferran Sancho que demana a Mossos que deixin de mediar, que ell no volia en cap cas una mediació, sinó que volia una sortida del rectorat per la força. Mossos ens diu que si hi ha una part que no vol mediar, doncs ells no ho poden fer, i que tenim fins a les 12 de la nit per marxar. No marxem a les 12 de la nit, marxem a les 12 del migdia del dia següent, gràcies a que hi ha moltíssima gent que aquella nit està fent guàrdia davant del rectorat, i hi ha moltíssims mitjans de comunicació que es queden allà per una mica també aquest morbo que a vegades els agrada. I diguem-ne que d'un problema polític de qui és el representant legítim dels estudiants, que és consells d'estudiants o assemblees de facultat, d'un no reconeixement del claustre com a lloc on prendre decisions, on està representada tota la comunitat universitària, d'intentar treure poder, diguem-ne, el poder executiu, que és l'equip de govern, i donar-lo a la comunitat universitària, que és qui està vivint i qui està treballant cada dia dins la UAB. Ens trobem, com hem acabat ara, amb un procés judicial on se'ns demanen, ara us ho explicarà millor el Nahuel, però on se'ns demanen penes de presó que pràcticament s'equiparen a terrorisme o a homicidi. I és tot tan enrevessat que al final nosaltres el que estàvem fent allà i el que vam fer durant aquell mes era ser garants o intentar garantir que s'estaven complint les normatives que la mateixa UAB posava, que diu la llei d'universitats catalanes i que diu la llei orgànica d'universitats de l'estat espanyol. I vindria a ser una mica aquest el resum així bastant ràpid de què vam fer, i sobretot el per què, del problema polític que hi havia allà. Una mica ara m'avanço un punt, és a dir, tot el problema l'autònoma l'està intentant, o l'estava intentant centrar en destrosses, en persecució personal cap a la vicerectora Sílvia Carrasco, etc. Clar, això no és real, és a dir, l'entrada al rectorat va ser exemplar. Evidentment, unes 200 persones vivint durant un mes dins un rectorat, doncs el rectorat no estava net, diguem-ne. Sí que hi havia estudiants que anaven als actes polítics que feia la Sílvia Carrasco, i això és important remarcar-ho, desenvolupant les seves funcions com a vicerectora d'estudiants de l'Autònoma. No es va presentar ningú ni a les seves classes ni a altres xerrades que fes per altres coses, és a dir, no se li estava fent una persecució personal, simplement se li estava posant un problema polític sobre la taula. I ara sí que ja acabo, perdona, Nau. Vale, no, tranqui. Merci, Laura, por la exposición de los hechos. Para complementar un poco lo que habías dicho, para situar un poco cuál era la atmósfera universitaria, la atmósfera que se respiraba por parte de las asambleas de facultad y de los estudiantes organizados,
en aquella época veníamos de la subida de tasas del 66% y estábamos hablando de que el año pasado, a finales de curso, el campus de Mundet de la Universidad de Barcelona había convocado huelga indefinida, varios campus más en Barcelona se habían alzado en huelga indefinida y de hecho se habían celebrado asambleas masivas en la Autónoma, incluso de 1000 personas en ciencias o de centenares de personas en letras, etc. Y el contexto que había era de bastante fuerza estudiantil y a nivel de las facultades no se ponía en ninguna duda esta representación del estudiantado por parte de las asambleas de facultad, que es algo que es histórico, y también apuntar que en un organismo como los Consells d'Estudiants, que es lo que el espacio que quiere legitimar la Autónoma como institución en lo que viene siendo la representación estudiantil, es un organismo que viene del BOE. Es decir, estamos planteando un colectivo o unos espacios de lucha que han estado 30 años defendiendo e implantando la democracia universitaria frente a unos organismos que vienen por decreto ley o por voluntad de la institución. Y también en la batalla de la representatividad estudiantil, solo comentar que las elecciones al claustro que habían habido ese mismo año, las asambleas de facultad habían ganado frente a Estudiants UAB, que era de alguna forma la organización estudiantil que vehiculaba esta intencionalidad por parte de la Autónoma y cogía estudiantes no movilizados. Habíamos ganado nosotros por más de un 60% de los votos, creo que unos 40 a menos de 30 por su parte, ¿no? Entonces, eso por una parte. Y nada, recogiendo lo que decía la Laura, de que veníamos con intención negociadora y con intención de sencillamente de hablar y de pedir que se aplicaran las medidas que se habían aprobado en el claustro, es muy significativo el lema que cantábamos en los actos que llevamos de la Carrasco o en la misma ocupación, que era no marcharem fins que negociem, ¿no? Si un grupo de estudiantes está pidiendo sencillamente negociar, es por lo menos impactante ver cómo luego la Fiscalía entrega un informe en el que se nos trata de organización criminal con estas palabras, y más adelante os leeré un poco de un trocito de este informe para ver lo sonado de todo, ¿no? Entonces, en primer lugar esto. En segundo lugar, para explicar algunas cosas más del tono de la ocupación, los días en que nosotros cerrábamos, hubo días en que sí que cerramos el rectorado para hacer un poco de presión, pero hablábamos con los trabajadores el día antes para que se pudiesen situar en otros espacios de trabajo del campus y no impedir el funcionamiento normal del personal de administración y servicios que por otra parte también nos acusan de querer interrumpir ese trabajo y por ninguna parte, todo lo contrario, utilizamos la ocupación en el rectorado como forma de acercarnos a los sindicatos y intentar acercarnos también a los trabajadores, ¿no? Entonces, en el contexto de la ocupación, lo que pasa un poco es que entramos, dura un mes, y dura un mes se da también un escenario en el que ellos plantean una mesa de negociación, no como un espacio en el que aceptar que las asambleas son un interlocutor válido, sino como un espacio de desgaste del movimiento estudiantil y un espacio en el que no van a tomarse ni un segundo en serio este debate político que nosotros estamos planteando, ¿no? Entonces, recogiendo que la ocupación acaba porque salimos del rectorado por un tema de responsabilidad de cobrar nóminas, y sigue el curso de forma normal, siguen las movilizaciones, y en noviembre del curso siguiente, en noviembre de 2013, nos llega una carta del juzgado de Sardañola, si no me equivoco, en la que se explica que estamos, en el principio de la carta no dice ni tan siquiera que estamos imputados, sino lo que dice es que hay una lista de 25 estudiantes que van a tener que personarse en un juicio. De alguna forma se intuye que estaremos imputados, pero no es la citación judicial. Investigats es la palabra. Vale, pues sí. Y bueno, entonces a partir de aquí vamos a hablar con el abogado y nos explica un poco cuál ha sido la metodología o de dónde viene esto, ¿no? Por lo visto, durante todo el curso 2012-2013, los servicios de seguridad autónoma hacen un trabajo de recogida de información y recogida de nombres y compilan en un informe todas las acciones que se puedan haber hecho y se lo mandan a la policía, incluyendo la ocupación del rectorado. Entonces la policía con esto hace una denuncia conjunta de toda una serie de supuestos delitos que son un poco absurdos. De hecho, hablando con el mismo abogado, nos comentaba que había delitos que eran incomputables en un mismo juicio, porque tú puedes estar causando por una banda desorden público y por otra banda estar causando allanamiento del domicilio jurídico, pero si estás en el espacio de la universidad causando desorden público no estás al mismo tiempo allanando, ¿no? Y bueno, entonces nos explican esto y nos explican que los servicios de seguridad autónoma han estado colaborando con los Mossos d'Esquadra
Y claro, y hay cosas en esta denuncia que nos caen un poco extrañas, como que, por ejemplo, un militante histórico del movimiento estudiantil de la Autónoma, como es Eudald Calvo, actual alcalde de Argentona, que ni tan siquiera estaba ahí entre los ocupantes y tampoco formaba parte de las asambleas de facultad, también está entre la lista de imputados. Por otra parte, esta lista contiene a gente de todas las organizaciones estudiantiles de la coordinadora de asamblea de facultad, a gente que está tirando del carro de todas y cada una de las asambleas, y entonces nos planteamos si por una parte hay gente que ya no está organizada, que lo ha estado, ha sido un militante histórico y ahora está en esta lista, y por otra parte las personas que están fichadas en esta lista son personas elegidas de cada asamblea de facultad. De alguna forma la Universidad Autónoma tiene listas de estudiantes y vigila listas de estudiantes y tiene listas negras en las que persigue políticamente y espía políticamente una actividad perfectamente asimilable por la universidad, y de hecho es tradición organizarse en las asambleas de facultad, ¿no? Entonces, a partir de aquí, y otras cosas que también son bastante sospechosas, como que, por ejemplo, en el informe de seguridad salen correos de profesores de la Facultad de Letras, por ejemplo, pidiéndole permiso al decano para ir a dar clases al rectorado. Entonces planteamos que la Autónoma y los servicios de seguridad autónoma también tienen control y utilizan los informes, o sea, los emails que envían los propios profesores a sus deganos, y lo controlan qué vinculación tiene esta comunicación de un profesor con su facultad con el movimiento estudiantil de la Autónoma. Esto es un caso, como decimos, de persecución política, ¿no? Y bueno, por otra parte, comentar la locura de todo un poco en su conjunto. Cuando somos estudiantes, que lo único que pedíamos era sentarnos a hablar y que se apliquen medidas que ya había aprobado la comunidad universitaria, nos encontramos que la Fiscalía hace un informe de 30 páginas en el que se nos trata como una organización criminal. Y ahora me gustaría leer una pequeña parte para el fragmento que os decía antes, para que veamos lo desorbitado de todo en su conjunto, ¿no? El informe al principio plantea la lista de estudiantes, después plantea una página y media aproximadamente de parafernalia judicial y firmas de abogados y cosas que no entiendo demasiado, pero después empieza en la descripción de los hechos y empieza por aquí. Los acusados, amparándose en el derecho legítimo a la protesta estudiantil, desarrollaron una secuencia de comportamiento criminal ejecutado en varias fases, con los objetivos de paralizar los órganos de gobierno. No, queríamos hablar con los órganos de gobierno. Restringir el derecho de acceso a los trabajadores. Esto es mentira, porque hablábamos con los trabajadores cada vez que cerrábamos el rectorado. Causar todos los desperfectos posibles. Esto también es mentira. Y todo ello con la finalidad última de alterar la paz pública y la normal convivencia ciudadana en el entorno universitario. El plan criminal tuvo el siguiente desarrollo. Y a partir de aquí explican el desarrollo de este plan criminal. Y al final de todo este informe se recoge la lista de la compra, o la lista que la universidad de los desperfectos o de los daños económicos que ha causado esta tancada en el rectorado, ¿no? Por una parte, valoración de la gestión del conflicto, 41.760 euros. Vale. Horas laborales perdidas, que sobre esto hay noticias, 227.245 euros. Lista de daños, gastos en servicios de vigilancia, 25.032 euros. Hombre, nosotros también nos quejamos de que se gasten 25.000 euros en espiarnos políticamente. Reparación de diversos daños, así, 15.000 euros. Y pérdidas en servicios del rectorado, 17.000 euros. Creo que no me dejo ninguna. Ah, sí, y 58.000 euros en horas de trabajo perdidas en la dedicación al plan de contingencia. Bueno, si se hubiesen sentado a negociar con nosotros desde el primer momento y hubiesen empezado a hablar sobre cómo ejecutaban estas medidas que habían aprobado en el claustro, a lo mejor no habrían gastado tanto dinero en este plan de contingencia, en el espionaje político y en las reparaciones que no sé a què vienen. Deixes un moment, Nahuel? Sí. Bueno, que de fet el que això és un judici polític, que com bé ha dit el Nahuel, doncs si agafem el mapa de les assemblees actives en aquell moment, hi ha com a mínim 2 persones de cada assemblea imputades, doncs diuen, no? Hores perdudes de treball, però pla de contingència, que el pla de contingència era quan derivaven els treballadors, és a dir, si hi ha hagut pla de contingència no s'han perdut hores de treball.
Bueno, és com... Sí, i ara se retiren, ara han quitado los 200.000 euros de plan... Exacte. Que és tot, ¿no?, un bastant esperpèntic. Fundamentalmente es mentira lo que dicen. Entonces, no, claro, aparte de esto, hablando con el abogado, también nos enseñan, nos explican otras cosas que ponen sobre la mesa el talante democrático de la autónoma. Por ejemplo, que el abogado que están utilizando para este ejercicio de arquitectura jurídica, no sé cómo llamarlo, era el señor abogado Cristóbal Martell, ¿vale?, que es el abogado de cobra 500 euros la hora, y la autónoma se está gastando este dinero en un abogado de la talla de Messi, Neymar o la familia Puyol. Es decir, si nos preguntábamos a dónde iban el 66% de subida de tasas, o nos preguntábamos si tenían recursos para implementar un programa de becas propio, y no nos contestaban porque no nos reconocían, pero estamos viendo que un abogado de 500 euros la hora sí que se puede permitir el equipo de gobierno de la autónoma. Entonces, en este punto se confrontan dos visiones, como decía antes Laura, ¿no? Una visión política del problema, una visión que plantea que el problema está en el modelo de democracia universitaria que queremos, o el modelo de universidad que queremos, y otra visión que es la de la autónoma, ¿no? Nosotros, por una parte, lo único que hacemos es exigimos un espacio de debate sobre el modelo universitario, reivindicamos las asambleas como el espacio de representación estudiantil legítimo. Incluso podemos sacar pruebas como las elecciones a un claustro en el que la candidatura a las asambleas es mayoritaria, y al final acabamos pidiendo que el Poder Ejecutivo de la Universidad, que es el equipo de gobierno, acabe aplicando lo que los órganos de democracia, de mayor democracia universitaria, se han comprometido a aplicar, ¿no? Por otra parte, la versión de la autónoma plantea el problema en términos de buen comportamiento y en términos, o sea, buen comportamiento frente a comportamiento criminal. Y entre otras cosas, el hecho de que la imputación por esto o la propuesta de años de condena por esto sea tan alta o incluso más alta que la condena mínima por un homicidio, o de otras movilizaciones que en ningún caso quiero condenar desde aquí, sino otras movilizaciones como huelgas generales, en las que el nivel de conflicto y el grado de confrontación con las instituciones era más alto, y repito, no quiero criminalizarlas, no llegan a los 11 años, ¿no? Y toda esta locura, toda esta irrealidad lleva el foco del debate a si nos merecemos o no, al debate jurídico, a si tenemos o no tenemos, a si esta condena es descabellada. Pero lo que habría que decir es que lo que nos hizo entrar al rectorado en 2013 era una falta de democracia universitaria, y lo que nos está llevando a los tribunales ahora sigue siendo exactamente la misma falta de democracia universitaria. Entonces, bueno, a lo mejor si lo entienden y si aceptan esta vía de diálogo, la cosa cambia, y parece que las cosas están empezando a ir por esta vía, al menos por la parte de los denunciantes. ¿Qué quiero decir? Cuando nos denunciaron, cuando nos llegó la carta, estaba la autónoma como persona jurídica presentándose como denunciante, estaban también estudiantes de Estudiants UAB, que es esta organización de la que hablábamos antes, y estaba la señora Silvia Carrasco como persona del equipo de gobierno de la autónoma, ¿no? No sé si me dejó alguien de los denunciantes. No. Vale. Bueno, de fet, l'autònoma, el que fan és jugar un paper una mica ambigu. És a dir, l'autònoma com a tal no s'arriba a personar, però sí que demana la responsabilitat civil com a institució, i la Sílvia Carrasco presenta la denúncia com a vicerectora d'estudiants de la UAB, és a dir, és el seu càrrec institucional. Per tant, aquí hi ha com, diguem-ne, un buit legal en el que sí, l'autònoma es persona perquè qui està fent la denúncia és una persona que representa la UAB, però la UAB com a tal no es persona, no? El problema és que, com deia el Nahuel, la institució sí que posa a treballar tots els serveis de seguretat als Mossos, sí que posa els diners per pagar aquest advocat de les grans fortunes de la burgesia catalana per reprimir el moviment estudiantil, etc. No, ya para acabar, una prueba más de que este es un juicio político y que no es un juicio por orden público y es un conflicto político en la universidad, es que a partir de un cambio de equipo rectoral este curso, ¿no ha sido? Este anterior curso. Este curso.
Bueno, total, a partir de un cambio de equipo rectoral este curso, la Autónoma ha retirado su personamiento jurídico en el caso y supongo que por el revuelo mediático que ha tenido también los mismos estudiantes que habían denunciado se han retirado, porque tal, entonces solo queda la Fiscalía y la senyora... No, Sílvia Carrasco. És que com que anem tenint notícies cada dia, vull dir, totes les persones que ens denunciaven s'han retirat de la denúncia. ¿Sílvia Carrasco también? Sí. Vale, perfecto. Pues solo queda la Autónoma. Y claro, si a raíz de unas elecciones a rector, de hecho en estas mismas elecciones a rector que se han dado, era un elemento de campaña retirar la denuncia por parte de la Autónoma, es una prueba más que esto es un juicio político. Y ya para acabar, lo que como... Ah, no, y por último una noticia. Hace 2 días en La Vanguardia, para mostrar que la Autónoma está jugando aquí un papel de intentar limpiarse la cara y ver cómo puede esquivar el bulto de la mejor forma posible, salió una noticia en La Vanguardia del 19 de octubre en la que se titula que el equipo de gobierno de la Autónoma ha acordado rebajar la valoración de los 380.000 euros de daños a solo 30.000, porque se han descontado las horas perdidas por cierres laborales, porque de hecho los currantes seguían haciendo su trabajo. Entonces, aparte de esto, vemos que desde el grupo de imputados vemos que esta noticia sale sin que ninguno de nosotros tenga ningún tipo de conocimiento. También, aparte de esto, la Autónoma utiliza la rueda de prensa para hacer un lavado de cara y explica que Arbós aceptará el trabajo comunitario como forma de pago. Esto va exactamente en la misma línea en la que el mismo equipo rectoral ahora hace unas semanas o como mucho un mes ha planteado una mesa de mediación para resolver los conflictos de la Autónoma. Vamos a ver, nosotros no tenemos ningún problema con el curro de activistas que hicimos en la universidad. Creemos que cuando 2 personas se sientan a mediar un conflicto están aceptando de alguna forma que las 2 partes han hecho algo mal, y aquí lo que hay que condenar es la persecución política por parte de la Autónoma. Entonces, ni trabajo comunitario ni mesas de mediación. Lo que exigimos es que la Autónoma se posicione en contra, ya que ha retirado el personamiento jurídico, que se posicione en contra de este proceso y que acepte la necesidad de abrir una mesa de debate sobre el modelo universitario que queremos con toda la comunidad universitaria. Y por último, para que se vea también la cara dura de este equipo rectoral, han aprovechado esta rueda de prensa para decir que es la primera vez, bueno, que la UAB primará a las docentes madres que quieran aspirar a catedráticas. Es decir, tú haces una rueda de prensa para hablar del mayor problema legal, político, represivo de tu historia como universidad, y aparte de eso te haces propaganda y dices que es la primera vez que nuestra universidad cumplirá la ley y hará discriminación positiva a mujeres y discapacitados a la hora de acceder a catedráticas. Bueno, yo creo que con todo este panorama de actuación legal y de actuación represiva de la Autónoma, yo creo que discapacitados en los equipos de gobierno de la universidad ya lleva años habiendo, y con esto acaba mi charla. Sí, bueno, ja per complemento, No, vull dir, el problema és que l'Autònoma sí que hi ha un moment en què notifica que no es personarà, no? Que no farà oficial allò que dèiem, que no quedava clar si hi era i si no hi era, etc. Però en cap moment demana el sobreseimiento del cas. No? És a dir, ni cap dels denunciants. És a dir, tu quan ets d'acusació particular i fas una denúncia, que et defensa en realitat és Fiscalia. Si tu et retires vol dir que estàs d'acord amb la petició de Fiscalia, és a dir, l'Autònoma i la resta de persones denunciants el que estan fent és dir que estan d'acord amb la Fiscalia. En cap moment l'Autònoma ha fet un comunicat públic per dir que el que estan demanant és una barbaritat, perquè estem davant del major cas repressiu cap al moviment estudiantil des de la democràcia o des de la falsa transició de l'estat espanyol. I l'Autònoma l'únic que està fent és com jugar una mica als trileros, no? Anem a fer una mediació. I una mica en la línia del que deia el Nahuel, nosaltres el que estem sentint és que és una mica una mediació paternalista en la que se'ns diu, bueno, nois, va, que us veu passar, que veu fer malament i va, ara farem una mica de treball comunitari. Treball comunitari per 30.000 euros quan hi ha 25.000, quan eren? 25.032 que són de la vigilància de l'Autònoma, és que és una mica com ser cornuts i pagar el beure, no? O sigui, encara haurem de fer serveis comunitaris perquè la universitat ha decidit fer una cosa que és il·legal, que és perseguir-nos políticament, espiar-nos a nosaltres i al professorat de l'Autònoma, i a sobre fer treballs comunitaris per tornar aquests diners. Vull dir, perquè veiem una mica la magnitud del cas, no?
El fiscal una mica el fiscal el que està intentant és aplicar la lògica que aplica la llei Mordassa sense aplicar-la del tot, sinó amb la lògica de la llei Mordassa, de la llei de seguretat ciutadana, en la que se't poden anar sumant i sumant delictes per un sol fet. I és per això que ens demanen tants anys i de fet és una mica complicat, la veritat, de desestructurar, perquè l'arquitectura judicial, com deia el Nahuel d'això, pensada des del bufet d'advocats de Cristóbal Martell, és molt dur. Hi ha 27 persones que ara mateix estem una mica amb l'espasa de Dàmocles sobre el cap i la veritat és que ens agradaria que, a part de la solidaritat que estem rebent cada dia a dia amb aquestes xerrades que estan fent, amb actes que s'estan fent arreu de l'estat espanyol i dels països catalans, el que voldríem una mica també és que l'Autònoma prengués un posicionament ferm respecte a aquesta situació en la que és una bogeria, diguem-ne. La mateixa rectora ara mateix de la Universitat Autònoma, quan era estudiant, estava ocupant rectorats. I diguem-ne que de manera bastant més, com ho deien, d'aldarulls públics molt més bèsties del que va suposar la tanca del rectorat de l'Autònoma d'aquest 2012. I ja acabo.